A mitjans de gener del 2001, és a dir, ara fa 25 anys, l'estació Vallter 2000, la més oriental del Pirineu, estava tan carregada de neu com enguany. Durant la nostra visita es va portar a terme per 5è any consecutiu la cursa anomenada Kamikaze, organitzat pel Club La Surfera Gironina i l'Esquí Club Camprodon. Hi participaren prop de 100 corredors des d'infantils a sèniors, passant per júniors. La sortida era de 4 en 4 i es classificaven per eliminatòries. Malgrat que el temps no va acompanyar, hi hagué molt bon ambient, ja que la prova era oberta, de manera que participaren tant snowboarders com esquiadors i fins i tot snowbikers, amb salts i també més d'una trompada. Una de les virtuts del Kamikaze és que gairebé reparteixen premis per a tots els participants, de manera que la majoria acabaven per pujar al podi. Com a curiositat, i després d'un suculent sopar de germanor, qui volia podia continuar surfejant, però ja de forma virtual.